La vivenda, i en especial els preus dels lloguers, són una de les preocupacions actuals de tothom. Per això avui hem sol·licitat a l'Àrea Metropolitana de Barcelona que inclogui Viladecans a la zona d'aplicació de mesures urgents de contenció i moderació de les rendes. A més, hem aprovat una moció recolzant les tasques que el govern d'Espanya ja ha encetat en aquesta línia. Aquest ple hem presentat dues mocions molt importants. Una per combatre amb més profunditat la pobresa energètica, que continua sent una xacra també a la nostra ciutat. I l'altra per convertir Viladecans en ciutat hospitalària, per aprofitar l'ampliació de l'hospital per crear sinergies econòmiques. Se'ns ha demanat més marge per poder negociar. El nostre objectiu és que aquestes propostes siguin una realitat. Així doncs, hem acceptat posposar les mocions i tornar-la a parlar al febrer. En este pleno desde Ciutadans hemos visto que en el 2021 pocas cosas han cambiado, ya que el gobierno municipal sigue incrementando el presupuesto a la empresa Urbaser cuando el servicio de limpieza no funciona y además sigue sin proponer soluciones reales a la falta de vivienda social. Además, desde Ciutadans hemos vuelto a incidir a los problemas derivados de la falta de seguridad en nuestras calles y a la necesidad de soluciones reales para todas las familias que están sufriendo el problema de la ocupación. Además, hemos pedido un protocolo municipal para la vacunación debido a la nefasta gestión del gobierno autonómico y central en un proceso que debiera ser de máxima prioridad en estos momentos. Podemos Viladecans ha presentado una moción en el Pleno sobre el control de alquileres y vivienda. Ha sido aprobada por mayoría e instamos al Gobierno del Estado a acelerar la aprobación de la Ley del Derecho a la Vivienda, blindando su función social, regulando las políticas de vivienda como servicio público de interés general, derecho a una vivienda digna y a un precio asequible. También desarrollar parques públicos de vivienda y establecer mecanismos de control sobre el precio de los alquileres, así como la cesión obligatoria y temporal de viviendas vacías en manos de grandes tenedores a las administraciones públicas competentes. En el primer ple de 2021 hem aprovat dues mesures orientades a limitar el preu del lloguer i a facilitar l'accés a l'habitatge. La primera ha estat sol·licitar a l'Àrea Metropolitana que declari Viladecans municipi tens amb habitatge. També tots els grups municipals, a excepció de Ciutadans, hem aprovat una moció demanant al govern que faci una llei de limitació dels lloguers orientada a facilitar que les famílies més vulnerables tinguin accés a una vivenda digna.